Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Què tal, Albert? Què tal, Sílvia? Ahir justament parlàvem de que el mes de juny seria un mes amb més precipitacions de l'habitual i avui en tenim l'exemple, no? Exacte, el juny ha començat plujós a bona part de les Terres de l'Ebre. Ho demostren aquestes imatges de Joel Durà d'este matí des de Roquetes, com la pluja ha anat caent en ganes durant tota la jornada. Repassem algunes dades, les més destacables, en una precipitació que s'ha concentrat entre el Baix Ebre i el Montsià, i és que la tempesta ha entrat per la badia del Fangar, i especialment entre l'Aldea i Camarles ha registrat 24 litres i mig, 13 a Ulldecona, 10 a Roquetes, o 9 a Aldover, si un dels registres més importants, també, per exemple, 3 a Tivissa o 2 al Parc Natural dels Ports. Tot en un dia on la nuvolositat ha sigut la protagonista, com ho demostra aquesta imatge matinal també de Pili Rius, en unes temperatures avui que han sigut prou més suaus que en dies anteriors, 23 graus de màxima al Perelló, 22 a Amposta, 21 a Riba-roja d'Ebre, 19 a Horta de Sant Joan. La previsió per a la jornada de demà és que no s'esperen precipitacions, en general pel matí començaríem amb núvols baixos a la costa, en algun punt de l'interior del Montsià, i a la resta ambient més assolellat amb alguns intervals nuvolosos. Amb el pas de les hores, nuvolositat d'evolució diurna que podria donar algunes precipitacions de nou a l'interior nord de les Terres de l'Ebre, Ribera d'Ebre i nord de la Terra Alta, i per demà parlaríem de vents de nou a llevantats pel matí, per la tarda girant a sud-est i en unes temperatures que es mantindrien les mínimes i les màximes podrien pujar una mica respecte a les d'avui gràcies també a este sol, valors que es situarien en 29 graus en el cas de Miravet. I a l'abans de previsió, per als pròxims dies tindríem un cap de setmana d'inestabilitat en alguns ruixats, creiem que febles en qualsevol cas, i dispersos, i en les temperatures que estarien les màximes entre 28 i 29 graus per a la capital de la Ribera d'Ebre, Sílvia. Gràcies, Albert. Demà acabem de donar tota la informació sobre el cap de setmana meteorològic. I tant. Fins demà. Fins demà.